Doncs bé, soc Ricard Julià i Escobeiró, soc carnisser cancel·lader Sacuter i bé, doncs la nostra història és una història familiar per dues bandes, és a dir, per part de la meva família paterna eren estrictament carnissers, per la part de la meva família materna, tot i que hi ha hagut algun dels meus avantpassats, el meu avi ho havia deixat de ser però havien sigut cancel·laders, i d'alguna manera he tornat a associar una mica les dues feines. En aquest moment doncs, són això, carnissers, cancel·laders, xarcuters, i la feina és aquesta, doncs, des de la recepció de canals de vedella i xai, porc, desossar-les, fer-les a peces per poder vendre, com després l'elaboració de productes a partir de totes aquestes carns. Bé, l'evolució ha estat que ens hem hagut d'espavilar d'alguna manera. No serveix el que han fet les nostres famílies tota la vida, d'alguna manera hem seguit aquests passos, però ens hem hagut de modernitzar, diguem-ne. Hem hagut d'evolucionar, hem hagut d'inventar coses noves, hem hagut de fer-nos més atractius per la clientela, que rep uns impactes d'ofertes constantment de tot arreu, i nosaltres doncs, no ens hem pogut quedar fixats en allò que s'havia fet tota la vida, sinó que sempre procurant fer el que hem fet tota la vida i fer-ho al màxim de ben fet possible, doncs buscar productes nous i formes de presentació noves. En aquest tema ens hi ha ajudat molt el Gremi i la Fundació d'Oficis de la Carn amb l'escola. La feina que antigament s'havia de fer purament per aprenentatge a base d'estar amb la família o haver estat amb altres empreses aprenent a fer productes diferents i tot un temps això d'alguna manera s'accelera i es concentra amb la feina que es fa des de l'escola, és a dir, el que trigaria 5 anys a aprendre ho pots aprendre pràcticament en un curs, després l'has de practicar i és una altra història, però realment és així. Li dones el tracte directe amb el qui ha elaborat i amb el qui l'està assessorant amb el producte que compres. Aquest contacte immediat és molt important i a més el fet que hi ha algú que li està donant la cara que és responsable del producte que li està venent. Això és molt important. Comptat, un dels recursos que ens queda en els petits, en els artesans, és això, és a dir, a part d'elaborar aquests productes que fem nosaltres mateixos, treballar en productes el més elaborat possible i que a més ofereixin el màxim de garantia. Treballar en productes amb indicació geogràfica protegida, amb altres qualificacions, siguin productes ecològics, siguin amb certificacions d'aquest tipus, i a més això, el més elaborat possible, que puguis controlar d'alguna manera i tenir una relació directa amb el productor del que treballes.